A mi sempre m'ha agradat molt cantar i quan ens vaig dir que cantaríem a l'auditori, no sé, vaig pensar que era una molt bona idea i sí que és cert que m'ha hagut de treballar dia rere dia, però crec que ha valgut la pena perquè no cada dia pots cantar a l'auditori.